se n'hivern i he aguantat 1000 ventades i em matarà la fredor de no sentir i més vialles. Sols hi ha cendres a la llar i ja no se sent lo cant de batre. Lo silenci ho ha vençut. Qui hi ha que ho pugui combatre? Vora, vora. I ja me'n torno cap a casa. Me'n vaig a guardar els aperos i em poso en 21 botons. Ah, morena, morena, que ja sento tocar els gaiteros.